l'han escrita jo, i fins i tot potser no hi estigui d'acord, però la faré complir igualment. No importa com em declaris, com intentis persuadir-me, com em ploris o com intentis despertar la meva compassió, res del que facis m'impedirà tancar-te en una cel·la amb barrots d'acer. Si t'escapes, et perseguiré. Si t'enfrontes, em defensaré. Si em dispares, et dispararé. Per precepte legal no puc girar cua i fer veure que no passa res. Sóc una conseqüència. Sóc la factura per pagar. Sóc el destí en placa i pistola. Darrere de la meva placa hi ha un cor com el teu. Sac, ho penso, estimo i sí, em pot matar. I encara que només sigui un, tinc milers de germans i germanes que són iguals que jo. Donaran la vida per mi i jo per ells. Estem de guàrdia plegats. Som la línia blava prima que protegeix la presa del depredador, els bons dels dolents. Som el xèrif, fidels fins a la mort. Aquests senyors volen alguna cosa, dic, vaig a comissaria a veure què volen. El vehicle és seu? No, és d'en Johnny. En Johnny, eh? No, Johnny no, Johnny. Entenc, el Johnny. Així Sí. que el Johnny li ha deixat el vehicle, eh? Sí, perquè som col·leguilles. Col·leguilles, entenc. Vostè sap que tenim un avís de robatori d'aquest vehicle? Sí, home. No. Sí. No pot ser, no m'ha pogut fer Sí, això, sí. Johnny. Pues La sembla mare que el va parir. Que Fill de sàpiga la que grandíssima. vostè s'haurà d'enfrontar a la conseqüència penal del robatori del vehicle. Baltell. Escolti, li faria... És que tinc És el meu gana, vehicle. perquè això em fa entregana. Vostè creu que Afirmo. em podria deixar anar a afluixar una miqueta les manilles per Sí, poder menjar allà alguna dintre, coseta? allà dintre mirarem a veure si podem fer alguna cosa, En fi, senyor, com pot dir el seu nom? Ah, sí, jo, clar, t'hi porto, sense problema. El És que seu nom, ja que ens senyor van del donar Barret? això, doncs jo estic intentant cuidar del cotxe i tal, saps? Doncs el vehicle me l'ha deixat el Johnny. Hòstia, sí m'ha dit el tio. Té? Calvinyos, té? Sí, tal. Perquè a mi, jo em dic Carlitos, però em diu Carlinyos, Brown, Calvitos Brown. Em diu, té, tio, queda't tot aquest dia, disfruta d'ell, però no m'ha ensenyat quin era el pedal del fre. L'última vegada que t'ensenyi el pedal del fre, I també llavors passa el que no passa. pots dir una Però bueno, denúncia quan com a he robatori pogut de he vehicle, aparcat aquí, vist que no hi havia gent, no he posat en perill a ningú. Oficial, acompanyi el subjecte dintre de les dependències policials, sisplau. A l'ordre, sergent. Acompanyi'm, senyor. Senyor, Vol... acompanyi'm. Bueno, Ja vinc. bonica persecució. Sí, la Encara veritat que he notat, s'han que detingut, algú que matava un mosquit al coll, però bueno. Ah, sí? No sé, La persecució ha estat maca. Sí, per suposat. Bona feina, encara que, bueno, veig que el recluta... Ja El està bé, presumpte mantenint el paleto segur, Exacte. Que no falti. Alguna novetat? Exacte. Però la veritat que no. Bueno, sí, això, que s'ha comprat una casa, Ah, sí? Felicitats. Una casa a la platja, el puta, Casa a la què et platja? sembla, Amb vistes al mar o què? Amb vistes al mar, que es veu la nòria des del menjador de casa, Collons, tu. O sigui, si tu Quan t'enfiles he molt costat. a la nòria, des de dalt de tot, segur que el veus cagant. Sí. Però bueno, Crec. I quan li ha costat la brema? pues no l'he preguntat, no he pogut ser xafarder, però no descarto ser-ho, No descarto ser-ho i li preguntaré. S'ha demanat hipoteca, imagino, o ha pagat el comptable. Bueno, no sé, la veritat que un oficial tampoc no té un sou gaire guarnit, Imagino que haurà demanat una hipoteca. Barata, no sé la seva casa quan li va costar, però... No ho sé, però sí que és veritat que m'ha semblat sentir que el batlle li estan fent una subvenció d'aquella que dona, saps? Quin batlle? El batlle. El batlle, cony, l'Alfons, el Grau, el batlle. Ah, l'alcalde, vale. Sí, però què passa? Que ningú sap què batlle vol dir alcalde o què passa?
pensava que Batlle et referies al nou agent aquell que s'ha canviat el cognom a Batlle. No, el Batlle vol dir alcalde. Batlle, calla, alcalde. I ningú m'entén, no sé per què, Disculpi. No sé, les seves terres, les seves tradicions. Que se l'acusa del... Home, que és un paleto. Robatori de vehicle. No sabia que recolzaria vehicle. Així que robant vehicles a paleta. Sí, un massacre, ni menys no sé, un vehicle deportiu, I vermell. Vermell, molt maco era, Sí, I s'ha posat aquí el tio a vacilar-nos, a donar-nos voltes a les rotondes i no signem merdes, Bueno. Però ja m'he ocupat jo de posar-lo puesto, aquest personatge, Bé, es nota que conduïa un professional, la veritat. Per suposat, no en tingui cap dubte. Tenia algú que dir-li, però se m'ha oblidat bastant, la veritat. Això, home, No recordo que li hagués de dir alguna cosa. no de res, si no m'ha de dir res, passa res, Bueno, Tot arreglat? millor, sí. Doncs anem a veure què passa per allà, a veure què és aquesta allà. Sí, si em pots fer 5 cèntims del que va dir el cap a la reunió en general, una mica. Ui. Vale. Faci un saltet, Sí, faci un... ja. Sí que vas saber el que em va dir el xèrif, Sí, bàsicament, doncs, no a vostè en particular, sinó a la zona del grup. És que m'ha vingut avui el sergent. Bueno, no estic trist, almenys. Bueno, jo crec que ja hem parlat tot el que havíem de parlar. Sí, per suposat. Em pots fer un Hauran petit resum? parlat de 4 rodes, no? Sí, jo també m'he perdut. Ah. No, dic que a lo millor li estava reclamant el Porsche al tinent. Mira, parlant de res de Roma, ja sap, d'això també n'haurem de parlar, Tenint una estona, Com, perdó. Sí, no es preocupi. Ja veuré el cap li avui, ja va dir. Perquè en teoria em va dir el cap de que em volia oferir un Porsche per al meu rang, però millor Ah, potser vostè? que tingui O sigui que li ofereix a vostè? O sigui que vostè es quedarà el mi poste? perquè escolleixi la millor persona que el pugui conduir en aquest moment. Entenc. Un futur tinent Déu suplent meu no estaria mal. Bueno, Juli, no t'havies d'aixecar el braç en aquests 30 segons que estàs per aquí. Ja ni saludem. Ni a saludar adequadament als sectors superiors, Descansi. Bueno, allà. Excel·lent, descansi, Juli. No sé si ho saben, aquests dies m'he anat a fer una cirurgia de cordes vocals. Hòstia, ara se't sent millor, ara. Ara ja no sembla que tingui una mucositat. Sembles un altre. Això també es fa a Turquia o com va? Si sembla un cantant d'òpera, però què collons s'ha passat? Parli, que dona contrasentit. Sisplau, comenti'ns el dia. Ja no sol ser ara, ja. Sí, em sembla que... Ara té vergonya, Té vergonya. Sí, no sigui tímid, Tranquil, Mercedes. Estàs entre família. Entre brothers. Ara s'ha tallat, s'ha fet el tímid, Es pensa que l'estem escoltant i crec que no... No. Bueno, doncs anem cap a baix i... Adéu! Bueno, adéu, Mercedes, Mercedes, descansi. queda vostè aquí, Valtell. Que Mercedes i que polles, el Mercedes, A veure. No. Veu la puta porta, Per qui collons va passar la porta al revés, Ja, això és... A veure, faria briefing, però és que tampoc acabo d'entrar a majoria, no? Simplement hi ha hagut una gran actuació del sergent i de l'oficial, que no tu, Juli, per exemple, sinó els que tenim aquí davant. Han fet una persecució intrepidant de 2 o 3 minuts llargs, un massacre vermell a totes i altes velocitats per dins de paletos que hi van avianants civils i taxistes. Exacte, i taxistes, I taxistes. He vist el taxi. Ha vist el taxi també, El que no vist és el meu nom a la denúncia. Jo, que sàpiga, estava supervisant aquella operació. Des de la central, no? Des de la centraleta, exacte. Sembla que no, però és una feina essencial per trucar a les emergències. Per suposat. Així que, Juli, aviam si ens sorprens avui també, amb una actuació com els companys de davant.
Alguna cosa que hem de saber, Juli, oficial? A mi em diu? No, Juli. Ah. Jo què vols que digui jo? Bueno, trobes bé, també? Sí, estic bé. D'acord, perfecte. Pues... Tinent, disculpi que l'interrompi. Veient la situació d'aquesta nit, no podríem organitzar alguna cosa especial? Et refereixes a entrenament? Sí, clar, es podria fer alguna cosa especial. Bueno, si en té ganes, que... Sí, avui, fins a les 6 del matí que em tindràs aquí. Hòstia. Així que no et preocupis. Espero que tu també estiguis aquí fins a les 6 del matí, perquè si no serà una gran decepció oficial. No. Ja es pot anar decepcionant, si vol. Oh, Dios, per què? Bueno, com anava dient, avui potser farem... Hòstia. Vale, John, t'endús a Juli, sergent... Va, sí. Fem... Hauríem d'esperar Valtell o no cal? No, fem un binomi, 2 union i 3 union. Un binomi i 3 union. Això què merda vol dir? Vale, no, dos binomis. Pito, sergent, ràpid, escull. El teu binomi. Sony i Clarence. Xuli, anem. Tregui cotxe, vinga, família. Xuli, família, tregui cotxe, Xuli. Me cago en tot, Xuli, Tregui el cotxe, Xuli. Aquí Clarence Mason, en què et puc ajudar? Hola, bon dia. Miri, escolti, que estic aquí a la comissaria i ja m'han deixat anar perquè he complert amb la meva condemna i resulta que les portes... Moltes gràcies, Caballero, ara vinc, caballero, sí, ara vinc. No corri, que no prengui mal. Vull tancar les portes d'aquí. No es preocupi, caballero, si m'entén el senyor que ha tancat aquestes portes, li caurà un puro. No sé, escolti, és que... Tingui un bon dia, d'acord? Vinga, moltes gràcies, Prengui la lliçó. Cuidis, cotxes dels altres, o almenys que no el pillem. No, si la qüestió ha sigut que el col·lega m'ha enganyat. Moto. Ara l'enxamparé per banda. D'acord. Perquè això no pot ser. Vagi en compte les males influències, caballero. Ja. M'ho dirà a mi que vinc de la guerra d'Ucraïna, que ja les he vist de tots colors. Anem a morir pels que les resumenies de tot. Jo corro vaig perdre hora, ja? Ja. Però quan dic-lo de tots colors no el vull ofendre, Vull dir que les he vist de totes, Tot un accident, Xuli ha soltat paper. Vinga, salut. Bon dia, caballero. De camí, amb moto. Xuli, però espera. Vale, previngut, Clarence. Hem negociat ja la sortida lliure, no fa mal a la dona. Quina arma porta? Pot donar Clarence un avís perquè pugi a la moto, el segon avís sortirà. Quina arma porta? Bueno, té una arma curta, una pistola, però diu que no l'ha fet servir i que té llicència d'arma. Anyat. Nosaltres aquí estem preparant el cotxe, si us podeu esperar, merci. Bueno, sortirem ja. Vale. Iniciem persecució. Va direcció cap a vosaltres. Vale, carrer de la Costa. Fa mitja volta, torna cap enrere, direcció Japan. Cap al centre del poble.
Passem per davant de Pollos, direcció comissaria. Tomba per l'Ajuntament. Vale, estem a l'aparcament de l'American. Es fica a la zona de vies. Segueix fent voltes per l'aparcament. Sortim direcció Pollos. Es fica pel carrer de l'Ajuntament, cap al centre. Va cap a gasolinera. Fa mitja volta per al pàrquing i se'n va a direcció comissaria. Fem direcció comissaria. I segueix endavant per l'autopista, fa mitja volta, torna enrere. Exterior de persecució. Rebut. Anem cap a Pollos, fa mitja volta, estem per comissaria. Canvia de terra cap a baix. Direcció costa. Se'n va cap al telefèric, cap a l'esquerra. Bé, Clarence? Sí. Agrairia que els oficials se reunissin al pàrquing de la comissaria. Rebut. Bueno, discursito también. Oficial Xuli, passi la informació, sisplau. Informació i concentris. Sí, ja estic en formació, ja. Excel·lent. Oficial Sean, espera. Clarence. Molt bé, ho diré una sola vegada, d'acord? Clarence. Prestin atenció, oficials. Sí, digo, guapo. Entenc que vostès són conscients que quan nosaltres emprenem una persecució és prioritari per tots els oficials vetllar per la seva pròpia seguretat. Sí, senyor. No cal dir que entre la seguretat dels propis oficials està el tema del cinturó de seguretat del vehicle. No és viable, no és possible, no és tolerable no posar-se el cinturó. No és permès no posar-se el cinturó. Per tant, exigeixo que tots els oficials es posin el puto cinturó. Sí, senyor. Queda clar? Oficial Xuli? Però el tenia explicat, que no sé què ha passat. Ha quedat clar, oficial Xuli, el que li he dit? Sí, guapo, sí. Excel·lent. Tinent, té alguna cosa a dir? Sí, per suposat. El microones de la sala de descans està fora de servei, d'acord? Després, segons el dia a dia i a la rutina d'avui, mantingueu el cap fred, el dit fora del gallet i els ulls ben oberts, d'acord? Sabeu que per bé les coses es poden torçar en un segon, sobretot quan creus que tot està tranquil. Si passa alguna cosa, no siguis un héroe, sigues un xèrif. Ha quedat clar? Claríssim. Sí, tinent. Doncs seguim els patrullatges. Si sabeu algú del Balcells, aviseu per ràdio. Rebut. Rebut. Com queden?
John, vine amb mi fins que vingui a les 6. Rebut. Treu un cotxe discret. Discret. D'acord. No sé si hi ha gaire cosa. Està en bon estat, el teu cotxe? Quin Si cotxe? no, anem al dipòsit. No tinc cotxe. Abans ho he mirat i és que hi ha molt scout ara. Tenim 3 scouts aquí. No me'n pot donar cap. Treu un scout, llavors. Tinc un fora. Tu me'n pots donar un, sí. tu. John i Clarence us reclamen aquí a recepció. No sé qui és aquest individu. En Penes. Sí, on estàs? Aquí a comissaria, aquí a recepció. Júlia, tens al darrere cap de suro. Rebut, si et No, però és que estava parlant amb l'altre company, tio. Per un patrullatge. Copiant, ara vinc. Bueno, cavaller, es pot aixecar. Sí, vinc a entregar-me. Soc conscient dels meus delictes. Vale, Manim, quin és el seu delicte, cavallera? El seu company ho sap, de fet m'he presentat. Aviam, si em pot recordar el seu nom. Sí, és l'home de l'establiment de fa una estona. Cony, allà, igual sense màscara i t'he donat la meva targeta personal. Dubto que fos algú altre. Doncs processi. D'acord, doncs. Acompanya'm. Espera fumar un cigarret a fora. Sí, a veure, això de totes que la sabem, però amb la pràctica ja les fas. No, aquí ja te tinc calat, una mica la cita. Pues sí, per allà hi havia gent de color negre, però no sé. Excel·lent, doncs anem a veure si hi ha algú per allà que sigui sospitós, Moltes gràcies, Molt bé. Vinga, que vagi bé la bocata de negre. Adéu. Com? Hòstia, que susto. Sí, que va fugar-se una mica la cita. Sí, ho sé. Pues això, que m'ha preguntat per si és sospitosa. Tu per dir segur que seria sospitós, Claren. Jo també soc sospitós sempre. Bueno. Tenen enveja, Sí, ho saps, no? terrible. Tenen enveja terrible, exacte. Sí, tenen enveja, la veritat que sí. És deshonrós. On anirem a parlar, Claren? Exacte, Hem de perquè- salvar la merda, molt Perquè què diuen els carrers, senyor Han? A Calesa que diuen, Claren. Què diuen? A Cala diuen que se la sempre nota-la. Ostres. Sempre. Però nostres també meus i del company o només seus? Home, més meu que teu. Bueno, teu pot ser una mica, de company ja no. De company ja no li va. Però nostres és plural, és de tots, no? De tots Bueno, sí, nosaltres. però pot ser un plural que no t'englobi. Que joder. Sí, putada. Quan sigui clan ja ho entendrà, sí, no pateixi. Bueno, caballero, Vinga, tingui un me l'he la pícnic. nòmina. Vagi bé. Vinga, que vagi bé, adéu. Què havia passat que no recordo? Sí, un dragot de senyors. Però aquest va una mica de... no? Per què m'exclou a mi? No. Perquè ets blanc. No ho has pillat o què? Bueno. Però què passa? Els blancs també som una raça, Ah, sí, però no estem al meu país d'origen. Ja seria al revés, no et preocupis. No t'ho negaré. Al final, és una forma d'insultar algú altre. Amb carinyo, no? Però així és. Ves tu, mira el Juli, jo vaig a parlar de sergent. Si no hi ha cap noia per aquí a la ciutat... Jo la cosa més divertida que m'ha passat mai és el d'en Xuli avui volant, Cap avall. Lo de Xuli tengo que dir, Xuli. Lo de Xuli te la vendo. Que dius a Claren? Maricón, a mi m'agrada. Hòstia, vaya valació que acabo de sentir per allò de Xuli, Sí, un poc. He començat a telemolar de cop, Bueno, me li doneu permís per donar-li un copet, a veure si se li va fer una idea. Sí, yo creo es que el señor Vallen se está informando degudament de que ha vingut el nou cura de Paleto, Exacte, este és catòlic, el que n'hi havia era protestant, però es veu que l'església de Paleto vol tindre un poc de les diferents sensibilitats cristianes, això sí. Perfecte. És aquell senyor que va vestit de blanc. Perquè vostè és catòlic, Clarence?
No, m'importa una merda. Soc Clarence. Sí que es católico, no os preocupéis, vaya, el Clarence es católico, ¿eh? Es católico igual que nosotros. Exacte, sí, exacte. Com la gran majoria de... Exacte, tots la comissaria són catòlics, eh? Vale. Que tampoc passaria res si no, però que m'entrava la curiositat. No, tots són catòlics, catoliquíssims, eh? Feia temps que no m'ho preguntava. Sí, soc catòlic. Ah, vale. Digo, però si la gran majoria ho és. Sí, bueno, ara podeu tots confessar-vos en el confessional. Ara n'hi ha, en teoria, no sé. Pues jo tinc moltes coses que confessar, Igualment som majors d'edat, no hi ha problema en confessar. Exacte. Ja que està, que este sí que vol confessar, el que n'hi havia només estava obsessionat en les seues coses d'arts oscures, coses que la veritat que fan preocupar un poc a la conferència episcopal. Sí, la veritat que sí, Però bueno, també li agradaven molt els funerals, Sí? Sí, sempre complia, Quan hi havia un funeral sempre estava allà, Bueno, però este crec que treballarà millor, que l'anterior. Potser assumava el cadàver i feia paliments. Cuidado, Però que no, Això l'anterior, que constituent de delicte, Bueno, i aquest potser també, perquè ningú coneix, o sigui que... L'he investigat, està bé. No, clar que està bé, perquè no l'han pillat. Que ho hem mirat tot, Si no m'ha clar, però si no te pillen no és il·legal. Com si ha matat una persona i no ho sap la policia, però tu què has de trobar? Però si no sap la policia és poc probable que ho hagi fet, perquè nosaltres ho sabem tot, o gairebé tot. Tot, no sé jo, va fogossar. La qüestió és que he buscat allí un poc i senzillament això, no n'hi ha res perillós, que jo sàpia. Bueno, anem a parlar coses importants. Així va fogosa, que quina és la teva Xuli? Explica. No, jo Xuli no, jo estic feliçment casat, des de fa 20 anys, I jo, el Xuli no sé quina merda diu que si nòvia, que si no nòvia, que no ni que polles, No, que abans s'ha dit, cito textualment, me voy a cagar en tu novia, El Xuli, perquè està el Xuli com una regadora, això, a veure, tampoc t'ha de sorprendre. El psicotècnic ja va passar o no? Però això, sí, va passar. I quan va haver de pagar perquè la plovessi? Això ja no entra dintre de les meves competències, Jan? Ah, d'acord. Pues mira, ja no ho sap quasi tot, Ah, mira. No sé, no. Aquí te pilla. De totes maneres, és una gran notícia que un cura hagi arribat a la ciutat, Exacte, un cura catòlic. Exacte, catòlic. I no protestant, necessàriament. Ara n'hi ha un poc de tot, per a tots els gustos. Exacte, ara ja només em falta... Ara està tot representat. Un mujolatí d'aquells d'allò pacientanians que corren per aquí, Un què? Això, com es diuen, d'aquells que van amb la merda de les bombes, cony. No, d'aixòs no, l'església d'aixòs no entren. Bueno, no, clar, aquests... No, aquest treballa a camions, el de les bombes. Exacte, aquest és. Com? Aquest cura fa gospel i coses així, o...? Què fa què? Gospel. Què és això? Això que és que canten i... Exacte. Home, se pot parlar tot. És un cura obert a aplicar canvis. És conservador, però obert a aplicar canvis. Igual que jo, mira. Entenc. Sí, pues se li estaven calant fum a una policia, L'he vist una mica d'agressiva. Però vostè, senyor Batlle, creu que serà un cura adequat? Millor que el que n'hi ha ara, segur, que està embolicat en rotllos d'ocultisme i coses rares. Presumptament. El que n'hi ha ara és molt preocupant. Presumptament, però si jo tinc una càmera d'estes que m'ha donat, està gastant els diners de la granereta de l'església en coses molt rares. Presumptament. El cura que n'hi ha ara era preocupant. El bo és que n'hi ha uno que pareix que ho farà millor. Entenc. Home, no volia ni oficiar misses, el que n'hi ha ara. Això és veritat, És una millora. És una millora. El que n'hi havia abans no sabia què fer per atraure gent. I este nou cura ja ha tret a no sé quanta gent. Has tingut l'oportunitat de conèixer el cura? Sí. Bueno, és cura, no? És que li estan dient papa, però no és papa. És cura. Coneix el papa actual, això n'hi ha que dir-ho. El papa actual? Manté relació amb el papa actual. És cura o és mossèn? És cura. Però se li pot dir mossèn. Li pots dir mossèn, si vol.
Se li pot dir pare, pare, pare? Pare, sí, de fet crec que li agrada més això. No ho sé, li preguntem. Em volia Doncs cobrar anem a pel cotxe. Sí? $1.000 ja em volia cobrar. La puta mare que em va cobrar? parir. És millor No que la cobra. de Satanàs, Per llavors. què? No rep diners. Per beneir-me necessita- el traje. Bueno. Per l'uniforme, Hòstia, perquè jo se'n vull- A mi deixa. 5.000, la cobrar. veritat, me volia per pagar per venir al mecànic. La No casa sé, de Déu, a tothom lo ho veu millor a ningú, vostè li interessa també, Vallfogosa, no sé. Però jo segur que Clarence farà la despesa oportuna per venir a la comissaria, no en tinc cap dubte. Cap Exacte. dubte no hi tindràs, sí, per suposat. Perquè quina Una tristor seria no pregunta. tindre beneïda a la comissaria. Què vol dir Jo ja ho he fet amb DOA? l'Ajuntament. Com, perdona? T'ha preguntat, Poa? El que li passa darrere del Shelly? Sí, Diga, Doa. Vol dir Doa. No, Doa, això i és què- el sigle, com FIP. No, Drugs, Officine, Vol dir Agency. dead or alive. Exacte. Clar, una mica xungo, això. Dead Com el or cap de alive. Lodinger. Shelly? Bueno, s'ha de llegir de dreta a esquerra, senyoreta. L'agència d'observació de drogues. Ens les posem davant i les observem de molt a prop. Molt a prop. De molt, Sí, amb el nat, també, no? No. I les l'oleu. No. Però les observem molt. Moltíssim. Sí, però si l'observa molt de prop també col·loca, eh? No. Sí, sí. Com ho saps? Com ho saps? Que no. Com ha dit? Què signifiquen les sigles? L'agència que observem drogues. I només les Segons observen? internet, sí. M'he perdut. Disculpi, senyoreta Lady. Però llavors que us dic que el xalif només ha observat droga? O Sí, que... jo les observo durant de molt de rato. I per què? Perquè en qualsevol dia les drogues... Perquè no surtin colent. Exacte. Perquè no I per s'escapen. això te paguen, Clarets? Sí. Per això em Pues jo paguen. pot Lucan, que vingui també a observar-la. Has de fer molts Clar, pues estudis. calia bé, eh? 3 anys Com de màster i després 4 de pràctiques. Sí, va. Sí, au. Però No sobre t'ho què? prenis, tu. Quin estudi? Sobre la llicència per observar drogues. Ah, sí? I on se cursa això? Bueno, podem canviar. A la Universitat Oberta de Paleto. Paleto. De confessar, que En confessa la UOP. moltes coses al museu. Si no comença a confessar no se t'eleva Bueno, a títol. doncs, un dia vaig reenviar tots els correus del sergent Vallfogosa amb altres coses a una altra persona, per exemple. A quina persona? A una altra persona. Això li diré al museu. Si es pot saber. Tinc curiositat. Bueno, també A la seva senyora, eh? també vaig anar a l'ordinador del Matthew i li vaig canviar la contrasenya de l'ordinador per I am the cowboy 69. Porta la... Clarets és un dolentot, eh? Sí. A mi no Sí, se m'acudiria en sí. aquesta dolenteria. Sí. Mare A mi meva. tampoc, la Un dia a veritat. Juli li vaig posar salsa picant a la seva cafetera personal. Porta-la! Així s'ha quedat. També vaig Clar, fer... Xuli està una mica modo Diablo, amb la senyora, amb la Pili i l'altra, la Patricia, o no sé què m'ha dit. Bueno. No entraré en T'hauria de personals controlar d'altres més, agents. T'ha catxat, no, Xuli? Sí, li ha dit que li posava molt, que no sé què. Bueno, mentre no poso purpurina a la placa que li han donat, tot estarà bé. Jo crec que abans el Xuli s'ha fotut una hòstia, poblet, ha sortit i pela per la blissa. Algo així Què m'ha diu, mala explicat meva? el sergent. L'he acollit 20 metres lluny del cotxe, s'ha fotut una hòstia. Bueno, no està bé riure's dels accidents de les altres persones. Qualsevol dia ens pot passar. Este senyor està un poc tort, no? Hombre, riures de l'altra persona d'un accident, jo crec que no, Sí, Més que tot que el se sector quede de paralític. col·loquem. I tu li hauries d'un paralític? A veure què ho... Espera. Ai, perdona. Però què fa? Calma, jo t'això. Calma, tranquil. Sí, està un poc tort. Espera, jo estiré per ací. Ui, crec que hi ha una cosa ja. Bueno, no se sap mai, eh? Què passa per aquí? La pelo en la senyal de... Bueno, estàvem ara aquí conversant de que... Bueno, vostè sap que... Però què collons, eh? Ara sí que m'estic ben descol·locat, eh? Ara sí que no ho entenc, això, eh? Les dones i la recol·loques, d'acord? Ah, vale. No, Sí. Vale. Mira el Han. Me cago en O no. el can de l'hòstia, Sí, eh? te pinta. Li dones unes martellades al senyal
la deixes recta moltes coses que confessar, però és que moltíssimes. Si tantes, doncs haurà de pagar un quota doble, poder, perquè cura sequesa, els agrada que s'assaboni, que s'assaboni degudament, Bueno. Ai, bueno, que potser li anem a fer una visita un dia d'aquests. Exacte. Vostè creu que el cura aquest que utilitzarà el Muhammad aquest que hi ha allà als camions? El d'Abdul aquell. Sí. Esperem que no els intenti evangelitzar. Bueno, potser resulta que li surt bé la jugada, Sap com els colons aquests que anaven a Amèrica, Com es diu? De missió, no? Exacte, de missioner. Això. Jo crec que hauria d'emplear-se seriament com a missioner, aquest senyor, Perquè un poble tan petit i resulta que això sembla la puta ONU, Entre xinos i moros i negres. No ho volíem dir perquè tenim aquí el tinent, però... I els blanquets no us els deixeu o què? Bueno, però... Sí, la veritat és que tampoc és que originaris d'aquí tampoc som, No. Llàstima que d'indis ja no en queden gaires, Això és veritat, I quina pinta li ha fet? Quina pinta li ha fet el cura? Això, quina impressió. A mi? Sí, potser has parlat amb ell, no? Sí, he parlat amb ell, sí, bueno. I què li sembla, Què li dic? O sigui... Té el punt aquest de que al principi bé, no? És un cura, no et farà res, no? Però té el punt aquest de... Cuidado també, al final, Bueno, mentre tinguis més de 2 anys no t'has de preocupar. Digueu-li alguna cosa a Juli per si de cas. Que està... Vingui, alcalde. Informi'ns que no, res, que està parlant d'altres ciutats i de coses rares. Entenc. Veiem què fa amb la mà, Què esteu fent en el braç? Practicant per un concurs d'aixecar cerveses que tenim amb el Baifogosa quan sortim de Què la esteu feina. fotent amb la ràdio, si es pot saber? Què esteu fotent amb la ràdio? Radioneta, Sisplau, radioneta, que estic parlant amb el meu papa, vale? Ui, molta confiança li està agafant, Radioneta, sisplau, radioneta, que esteu fotent amb la ràdio? Juli, t'estan mantenint bé, no? En tots els paràmetres deguts i haguts per haver, no sortim mentalment de la ciutat, que no? I per què ho estàs dient ara, això? No, res, assegurar que tot està correcte, Jo estava parlant amb aquell del juego del calamar. Entenc. Bueno, el juego del calamar no és un problema, mentre la cosa sigui... El papa m'ha dit que se l'ha mirat tot el juego del calamar. Bueno, seré. D'acord. Estàs parlant del juego del calamar, no serà un problema, Bueno, però... Però si parles del juego de paleto, sempre millor, Si m'explico, No, pues ara mateix no t'explico. Tu no has vist la sèrie del Xoc de Paleto? Juego del Tronos, vols dir? No, Xoc de Paleto. No l'has vist, tu, el Xoc de Paleto? El fan per la televisió pilonès, Telepilonès. No l'has vist, tu? No, i és que no escolto molt la ràdio, jo. Entenc, però Telepilonès, no Radio Pilonès, Telepilonès. Que no tinc tele a la comissaria. Pues compra't una casa, A veure si comprem una casa. Cert. Que algú em doni diners, i me la compro. Al Xon no li han hagut de donar diners, Bueno, perquè ell porta ahorrant des de que va estar aquí a la ciutat. Jo m'he comprat un cotxe, jo. Jo també m'he comprat un cotxe. Però a tu t'han donat pagues, a mi no m'han donat pagues, a mi. Ah, bueno, aquí no diré res. Però una pagueta sí que vam tenir un dia. Bueno, pues a mi no m'han donat res. Jo li aconsellaria que no se tancara la porta. De totes maneres, Xuli, si tu vas una paga, ja saps que tu, treballant degudament, segur que et guanyes una paga tard o d'hora, Jo treballo com Déu mana, però a vegades se me'n va la pinça. De vegades se te'n va la pinça, exacte, de vegades se te'n va la pinça, Hi havia una subvenció, Juli, de l'Ajuntament, Quina subvenció? Tu has parlat amb el batlle? Has parlat amb el batlle d'això? Però si té aquí l'alcalde, li podia preguntar. Parla amb el batlle. Pregunta-li al batlle.
Bueno. Sí. M'han dit una cosa que subvencioneu cases o alguna així. Justament avui he venut l'última a tu? A mi? No, a Jon. Vale. L'última de la subvenció. Ja no en queden més, ja? No, he fet una... Pensa que la subvenció ha sigut pràcticament regalar les cases. Vull dir, de quanta costa la casa, Jon? 10. 10.000? Mare meva! Vull dir-te, com entendràs, no vaig a posar subvencions per totes. Ho he fet en una xicoteta part. Xeri, et venc la meva casa, no et preocupis. Quan? No sé, $1.000.000. Sí, hombre. I no me pots fer una funció per mi? No tinc que dormir a comissaria i no volen que dormi a comissaria. No me'n pots fer una Tens els pisos compartits. Ara sé qui se'n menja els sàndwichs de la nevera. És que jo dormo a comissaria i no volen que dormi a comissaria. Ahí tens els apartaments socials. Aquest ajuntament li dona vivenda a tot el món. A tot. Això s'ha d'acabar, Xuli. No pots seguir dormint a comissaria, eh? S'ha d'acabar, això, eh? És que si està molt bé la sal d'allà. Si està molt bé la sala. Però una llitareta a comissaria tampoc ens aniria malament, eh? Home, ja t'ho dic jo, ja. Segur que en tenen desplegables en algun calaix, estic seguríssim. Tinent, digue-li alguna cosa a Xuli. No pots seguir així, eh? No pots seguir dormint a comissaria, eh? Jo em queixaria als de 5, eh? Clarence, no puc dormir a la sala? No. Tu t'has de queixar al sergent i el sergent se'm queixarà a mi. Xuli, respecta els rangs. Sergent, no puc dormir a la sala, és que si està molt calentet en allà. No pots, però preguntaré, eh? Preguntaré més superior, eh? Jo agafo una manta i un coixí i estic com nou allà dormint. Ho preguntaré més superior, d'acord? I et diré alguna cosa. Doncs això. Alcalde? Sí? El parc aquell és allà al fons, no? Oi que no pot dormir a comissaria? Exacte, al fons, allà. Ah, perfecte. Que en teoria avui hauríem d'haver col·locat el cartellet, però diguem que determinat accent municipal no ho ha pegat. Així que demà estarà el cartellet. Què passa? Xuli, deixi parlar els superiors en tranquil·litat, eh? Xuli, faci el favor de donar marxa d'aire, eh? Resulta que tinc un oficial que dorm a comissaria, eh? Ostres, però què l'han fet fora de casa? Ho ha deixat amb la dona? Està divorciat? Jo crec que el que és un puto penjat de merda, eh? I el cabron es passa a dormir a comissaria, eh? I resulta que no sé com no solucionar aquest problema. Doncs jo et ho diré. Que no dormi a comissaria, que dormi el cotxe a patrulla. D'acord. Amb el motor encès. El motor encès. I si es pot quedar en un garatge millor. Vale. Tancat. Hermètic. Li faré saber sense aire. l'oficial. No. Que dormi el patrulla. Amb una manguera de tu d'escape cap a la finestra, no? Sí. No, digue-li que pot dormir el patrulla per a la comissaria. Però el patrulla sí. Doncs li faré saber a l'oficial pertinent. Per la vivenda n'he fet 3. Per a negocis crec que en vaig fer 2 o no sé si 3. Però ja està. Però tampoc vaig a regalar-ho tot, saps? Perquè que si els municipals s'acaben... Xuli, vine amb mi. Que clar, l'Ajuntament necessita també... Parla també el meu oficial pertinent, amb el meu superior pertinent. I a banda d'això, que tampoc se va regalar tot. Que no pots dormir a comissaria. En canvi, sí que pots dormir al teu cotxe patrulla. Ben dit. El teu que t'has signat. Però bueno, jo li agraeixo molt, que m'hagi prestat l'ajuda. No, a veure, això ho té perquè la puta calle, eh? $50.000 en el banc m'has vacilat, no, cabron? Cuidado. Altra gent, per exemple, només va rebre el 25% de la xula. M'has vacilat, quina gràcia, me caguen. Això, depèn de lo que sol·liciti la persona. Me vaig a queixar, vale? I el que tinga. Clarence, m'ha vacilat aquell, m'ha vacilat. Disculpi, qui és vostè? M'ensenya la seva placa? I per què? Perquè ja saps qui soc. Segur? No he privat. En Juli! Dirigeixis al seu superior, eh? Dirigeixis al seu superior pertinent. Que m'ha vacilat, que em dic... Disculpi, sergent, crec que se t'ha escapat una ovella del rebanyo. Sí, disculpi, tinent, disculpi, no tornarà a passar. Clarence, va, no em vacilis, sisplau, va. Aviam, què passa, Juli, vinga. No, que m'ha dit que vagi a dormir al meu cotxe, que patrulla, sí, que jo no el tinc, i em diu, vés a dormir a la puta calle, i jo me cago en tus muertos, vallfogosa. Respecta la boca, Però tu no és normal que em diguis això quan jo no tinc cotxe? Juli, escolta'm, Juli.
No passa Junto a res. Tolni a Satikli Davin Lepa de la Tafalum Mataleon i Tadolmile. senyor alcalde. Juli, demana-li perdó ara mateix, Juli, ara mateix perdó. 3 segons per demanar-li perdó, 2 segons per demanar-li perdó, Juli, 1 segon per demanar-li perdó. 1 segon, s'acaba temps. Molt bé, te perdono, Juli, no passa res. Disculpi les molèsties, cavallera. Juli, Sí, vine un no moment, va, pateixi. que t'explico ràpid. Crec que ja no vull ser... Ja, anem a comprar-te un maldito scout, collons. No, però és que jo vull un cotxe per mi i ningú me'l don. Fes-li una foto a la matrícula per si de cas. A veure... Ja ho poden dir. Bueno. Així que Igual sí, decidir, Meritxell. Bueno, ara ens ha dit el Batlle i el mossèn que s'adrecen cap aquí, Com, perdó? Sí, ens han demanat que participem a la màxima autoritat disponible a comissaria, que és vostè. Vale. Ja la gorra, que si ha de venir les autoritats hem d'estar en òptimes condicions, Ah, sí, disculpi, per això m'havia tret l'armilla. Ah, molt bé. Porta vostè l'estrella aquí a sota de... Per suposat, però no porta l'estrella? Que l'ha perdut? Bueno, l'estrella... Però que no porta l'estrella, Sean? John, què has fet amb l'estrella? No, la tinc al vestidor, Que l'he estat netejant abans. L'he estat traient el brillo. Li he tret el brillo abans i l'he deixat al vestidor. Sean, és conscient que tu has de portar sempre l'estrella posada al pit, oi? Sí. Però no la portes. No, és que me la tapa l'armilla. Entenc, però és que ara has d'anar sense armilla, Bueno, doncs vaig a buscar-la al vestidor, un segon, no hi ha problema. Solucioni-ho. Barret aquest de cowboy? Ja està aquí. De gala? Guita, ja venen tots, ja. Guita. Guapo! Que guapo que és el meu mossèn, el meu papa. Déu vos guard. Bones. Bon dia. Jo vinc a observar, que com a alcalde jo crec que estaré en aquestes coses. M'agradaria parlar amb el tinent, el xèrif, la persona de més rang. Sí, el senyor de color. Gràcies, company, no es preocupi. En el nom de tot el cos de seguretat de Paleta Way i també d'en Juli, que és aquest que tinc a l'esquerra, que avui porta 3 torns seguits i que creu que això és un somni, cavallero, li donem la benvinguda a aquest modest temple de la justícia, cafè i estrès crònic. En què el podem ajudar, mossèn? Jo sóc el pare Nicolau, encantat, un plaer conèixer-lo. I, bueno, per ordre, gràcies al senyor alcalde Grau, em faré càrrec de l'església de la ciutat. Només vull dir que que qualsevol cosa que necessitin la policia estic per ajudar i si necessiten una benedicció de la comissaria els hi faig preu. Bueno, la veritat és que aquí, mossèn, no tenim vitralls ni capelletes, però tenim una màquina de refrescos que ha aguantat de tot, la veritat. I no sé si vol venir a aquest lloc, li agraïm, la veritat. Ja els he comentat als seus companys que puc venir als uniformes, són $1.000 per uniforme. Tarifa del Vaticà. D'acord, per Jesucrist. Doncs necessitarem tota l'ajuda divina possible, així que intentarem reunir el màxim d'uniformes possibles i li faré una trucada. No sé si podria deixar el seu telèfon. Sí, per suposar. També se pot batejar, fa oferta de grup. Podeu posar el cap tots així fent un cercle i el tirar cap amunt i ho beneixer tot de cop. Llàstima, creia que s'anava a fer avui tot. Quina llàstima. D'acord, gràcies. Mossèn, què m'ha dit, disculpi? Pare Nicolau. Disculpi, pare Nicolau. Doncs ja el trucarem i vingui i faci el que hagi de fer. I ensi aigua beneïda, digui les paraules sagrades i si pot beneixi també el microones, que des de divendres passat que doncs funciona. Però gràcies per venir, d'acord, mossèn? I recordi que aquí no jutgem a ningú, d'acord? Això ho deixem per al jutge. No m'ha arribat el seu contacte? Necessita el meu contacte. Sempre pot trucar al 11, però li deixo el meu contacte també aquí per Bluetooth. Amb Vallfogosa sí que jutja una mica, sobretot si és de fora. Oh, clar. Perfecte, senyor pare Nicolau. Estupendo, ja està.
Doncs passi una bona nit, bona tarda i avisi'ns qualsevol cosa. El trucarem aviat per la benedicció d'uniformes. Estupendo, doncs moltes gràcies, un plaer i que vagin amb Déu. A vostè. Baixi amb Déu, baixi amb Déu. Que tinguin una bona jornada. Baixi amb Déu, baixi amb Déu, baixi amb Déu. Ja està? Bueno, aviam. Havia de fer res? Ens volem beneir els 4 ara o volem esperar que hi hagi més gent per beneir? Això és el que el tinent consideri, Aviam, jo que beneixin amb Matthew, com que no me'n necessito, no? Com? Disculpa? Hola! No, li vull demanar disculpes aquí davant de tots els meus companys i davant... Bueno, perquè potser el comentari que he fet davant d'aquesta gent no ha sigut el més apropiat. Ara, és que tens sort que avui és el dia que no estic pillant cap de les indirectes que has tirat, perquè... Bueno, sí, disculpes acceptades, suposo. Bueno, aviam, esteu preparats per fer la trucada a la benedicció, llavors? Són $4.000. Bueno, però clar, és que a mi em paguen $1.000, ara no em va molt bé. Però això ho entenc que ho paga la comissaria, oi? És que tinc por que quan li tiri l'aigua beneïda al Juli es desintegri. Juli, estàs preparat? No passarà, això no passarà. Segur? Si no és més tard de les 12 no passa res, se'l pot mullar, Jo no tinc $1.000, com ho faig? Bueno, ja sabem algú que no es beneirà. Els altres dos, esteu preparats? Per suposat. Bueno, jo t'explico això, Juli, no et preocupis. Hòstia, merci. Entenc que els gastos espirituals de la comissaria els pagarà la comissaria, oi, tinent? És que estava pensant just el mateix. Per suposat. Doncs llavors tots, vostè també, vinga. I fins i tot la senyoreta d'aquí, del mostrador, també es vol venir. El mostrador també, a veure si ara la deixarem aquí, no la podem discriminar, oi que no, Gladys? D'acord, llavors. Guarda coixa. Digui! Hola, mossèn, bon dia. Soc el tinent Mason, Clarence Mason de la comissaria de Paleto Bay del comtat de Blaine. No és cap emergència, d'acord? No el vull espantar. Però, bueno, depèn de com ho vegi vostè, però no sé si... Li truco perquè tinc 5 agents que voldrien batejar els seus uniformes. No és una metàfora. Bueno, perfecte. Jo estic disponible, sí. Perfecte, no, era per preguntar si té suficient aigua beneïda per 5 uniformes. Sí, és que ara amb el nou papa són diferents les hores, però no es preocupin. D'acord, perfecte. Són 5 uniformes, no? 5 uniformes, sí, no pregunta el motiu, veritat? El motiu per què? Bueno, per res ha sigut per persecucions, tirotejos, ni menjar xinyes, ni qualsevol cosa que impliqui... Vull dir, jo ho benejo perquè se sentin més protegits, perquè Déu estigui més a prop dels agents. Exacte, per sentir-nos energèticament contaminats. Vull dir, exacte, al revés. Bueno, això, no endemoniats. La benedicció s'ha de fer a l'aire lliure, Bueno, no hi ha cap problema, no? Hauran de ser 4 agents, llavors. És que hi ha una gent que està treballant a recepció de comissaria i pensàvem que podríem aprofitar per ficar-la també. Que sap què passa? Que ara es fa ara el papa ha homologat els focs d'artifici. Vale? I, clar, dins dels espais tancats es fa complicat la cosa. Vale, doncs cap problema. Pot treure uniforme fora i el beneïm a l'aparcament. Quan li digui que ens hem gastat doncs, $4.000 en aquesta merda. Per a Nicolau? Sí, Déu està tot arreu, no fa falta més. Perfecte. Doni'ns 3 minutets i estem per allà. Perfecte, doncs anem de camí, Moltes gràcies. Fins ara. Adéu. Solip la pala perquè tot l'Aulana el dimoni de... Bones tardes, mossèn. Pel fi és... Vostè és tinent, no? O com m'ha dit que és? El seu rang? Lieutenant Clarence Mason de la comissaria de Paleto del comtat de Blaine. Senyor Mason, va, perfecte. Els uniformes d'elegància, no? No, la veritat que no. Els uniformes a beneir són els que porten posats, no? Senyor, sí senyor. No. Va. Si es disposen aquí en fila, sisplau.
Espero que du extintor. Un al costat de l'altre. Us heu de ficar aquí en fila, un al costat de l'altre. Mirant cap a vostè. Sí, sisplau. Que xulo. Ai, que és molt bon. Beneix, senyor, els uniformes d'aquests agents per tal de que estiguin sempre al teu costat. Doneu-nos, pare, la teva protecció. Protegeix aquests agents que ens protegeixen a nosaltres i donem gràcies per la seva misericòrdia. Amén. Hem de dir amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Estaria. No, algú sap com posar les mans? Ja estaria? Abonaran la tarifa eclesiàstica. Com que ja estaria? Estan beneïts. Però els aviam. nostres pecats han estat perdonats ara mateix, senyor Cap. No, estan beneïts els vostres uniformes, els pecats al confessionari. I donant un. No sé. Són $1.000, això? Tarifa del Vaticà. Entenc que ho paga la comissaria? Sí, acompanyem, caballero. Ai, pare Nicolau. Pot usar la llibreta per a fer la factura. Senyoreta, sisplau, ajudant del xèrif, li pots fer una factureta al pare Nicolau de $4.000? Ai, bueno, fer una transferència al pare Nicolau de $4.000, sisplau. Sí. Vale. Ara ho fan, senyor Clarence, esperes un segon. Sí, tranquil·la, ha agafat el teu temps. Doncs, pare Nicolau, en breus moments rebrà $4.000 de la seva compte del banc, d'acord? Esperis una miqueta i la senyoreta segur que li envia els dinerets. I quan tinguem més agents... També faré un informe, i els entregaré un informe. Quan tingui el pagament els envio l'informe homologat del Vaticà. Ostres, d'acord? Perfecte. Segur que no és un estafador, aquest. Bueno, i qui no ho és? És un servent del senyor. Encara que jo m'havia oblidat... Jo m'havia oblidat que jo servia als antics déus, més els nous déus i els 7 déus. Suposat, l'Odin... No fotràs el torn a un company, no usaràs el walking bar, honraràs la cafetera del microones i no trairàs l'informe. Exacte. Els 4 manaments del xèrif. I no desitjaràs el cotxe patrulla del company. Exacte. Bueno, i demà quina hora aquí, sergent? No, l'hora habitual, Perfecte. Perfecte, aquí l'esperaré. D'acord, tinent, no tingui dubte, En fi, que tingui vostès un bon servei, Descanse. Vinga, que vagi bé l'esposa. Bueno, així que doncs, Meritxell. No sé si fer un cigarro, ja està. M'estalvia el bona nit. No. Uf. Dios, perdó, estava obrint la finestra. Ai, contra qui he xocat allà? Hòstia. No està mirant, tio, no sé què ha passat. Se m'ha de perdre per si de cas. Hòstia puta, m'he distret un segondet, vaig a fer un cigarro. És el que he creat. S'ha delatat una mica, Te juro que m'he distret un moment agafant un cigarro i no sé què ha passat. Contra qui he xocat?
Ostres, m'ha donat un susto de molt, jo ja m'havia explotat. Contra la gasolinera És xocar. que jo quan he mirat davant estava a 5 metres de xocar contra això, però contra què he xocat? Perquè és que he notat un cop, però no ho he vist. Et troba bé? Ha explotat alguna cosa? Contra això d'aquí, cle, meu. Troba bé? Sí, una petita distracció al volant. Bueno, l'ha protegit. L'uniforme, sí, l'uniforme va ha fet l'efecte. Exacte. Gràcies a Déu, gràcies a Déu.